El nouè cicle de conferències de l'Associació de Jubilats de Cardedeu arrencava dimarts amb el bicentenari de Verdi, de la mà del músic i divulgador musical Joan Vives. Des del naixement fins a la seva mort, explicant la vida personal i professional del geni Giuseppe Verdi, Vives no es va deixar cap detall de la història del compositor d'òpera italià. Giuseppe Verdi va ser un home que li va tocar ser el top de la música italiana al segle XIX i a més en un moment en què Itàlia que estava dividida en diferents estats ducats, etc, aspirava a una voluntat nacionalista que en aquest cas era de reunificació, el risorgiment i Verdi va escriure sobretot a l'etapa juvenil tota una sèrie d'òperes que parlaven de qüestions patriòtiques i que esclar, lògicament es van convertir en algunes de les àrees d'aquestes òperes doncs, en les cançons que cantava tothom. Verdi no només va triomfar a Itàlia sinó que va triomfar per tota Europa o sigui, va ser un home absolutament carismàtic i va ser una, una grandíssima figura. Fa 200 anys va néixer Verdi, en un temps on Itàlia vivia un nacionalisme reunificador. Avui podem trobar moltes coincidències entre el nacionalisme italià i el que es viu a Catalunya les circumstàncies que estem vivint ara ens poden, en un moment donat, fer que ens identifiquem amb la situació de Verdi. El, el fet de que Itàlia en aquells moments reivindiqués el nacionalisme, que era un nacionalisme en sentit contrari. Nosaltres tenim, reivindiquem un nacionalisme de separació. A l'època de Verdi el que es demanava era de, de reunificació de tota Itàlia. Joan Vives és un gran comunicador molt esperat entre el públic de l'Aula de Cultura. És el tercer cop que participa en aquestes conferències i admet que la la voluntat de venir a Cardedeu és recíproca. Home, a mi em fa molta il·lusió cada cop que em conviden a venir a Cardedeu, perquè jo sóc de Mataró, però el cert és que el meu avi havia nascut aquí, a Cardedeu, l'any 1900, va néixer i va passar tota la infantesa, s'hi va casar i després ja van anar a viure a Mataró.